when I grow up, I'll be steeple. When I grow up, I'll turn the tables. Trying hard to fit among you, floating out to Wonderland. Unprotected, God, I'm pregnant. Damn the consequences when Casola. Es tracta de fer reaccionar oli reciclat de cuina amb sosa càustica. Blood and blisters on my fingers. Chaos rules when we... La reacció química que es produeix s'anomena saponificació. I go mental, I'll try to be gentle when I grow up. El procediment a seguir és: posem la sosa en aigua. S'ha d'anar ben alerta perquè crema. És per això que utilitzem protecció. Després afegim l'oli filtrat, poc a poc i remenant sempre en el mateix sentit. Podem fer-ho més aviat si utilitzem una batedora i encalentim una mica. Afegir sal per amortitzar la sosa sobrant. Quan obtenim el punt de traça, el sabó ja està per abocar el motlle. Deixa aixugar dos o tres dies i ja es pot tallar. Es deixa madurar uns 3 o 4 setmanes. Amb aquesta recepta podem reciclar oli de cuina per fer un producte útil per la llar i evitar la contaminació de l'aigua.